La rehabilitació de Carro Buster al carrer de la Carnisseria de Valls avança a bon ritme. La setmana passada ja es van poder inaugurar els nous baixos que acullen la botiga d'un grup de consum de productes ecològics. Mentrestant, la conversió de l'edifici catalogat com a bé cultural d'interès local en una cooperativa d'habitatges encara a la seva fase final i s'espera que les obres es puguin donar per acabades d'aquí a mig any, el 30 de juny. Tot plegat és una iniciativa de la cooperativa La Titaranya, que és qui ha impulsat la rehabilitació amb un objectiu molt clar: revitalitzar el barri antic de Valls, però allunyant-se dels mètodes més habituals. I un projecte d'estar presents aquí, d'intentar donar vida al barri vell i fer pues, un projecte que no és només de, que tothom, totes les famílies que en formen part optem a un habitatge amb unes garanties mentre sortim una mica d'aquest mercat especulatiu i a més donem vida a un barri portant les nostres vides aquí. La construcció del nou esquelet interior de l'edifici està molt avançada i aviat es podrà començar a donar forma als 7 habitatges en sessió d'ús de protecció oficial. També es comencen a intuir els futurs espais comunitaris i un local polivalent que serà obert al barri. A més, ja es pot observar el que serà el passatge que connectarà el carrer de la Carnisseria amb un pati interior de 300 metres quadrats. El projecte ha semblat atractiu a l'Ajuntament, motiu pel qual el consistori ha concedit a la cooperativa d'habitatges una subvenció de 115.000 euros. I els objectius fonamentals d'aquest conveni són tres, no? com ja vau poder veure, que un és l'habitacional, per tant, portar gent a viure al barri, el patrimonial, que és la recuperació de les guixeries, no? Aquestes que són del segle XVI i que us han ensenyat, i després també l'urbanístic, perquè s'obrirà el passatge i aquest pati, no? Amb aquesta segona fase que esperem que es pugui dur a terme ben aviat. La recuperació de Cal Alemany, també al barri antic, seria la segona fase del projecte, que afegiria la creació de 15 habitatges més.